Ens ha arribat doncs, que en un carrer de la ciutat, concretament el carrer de la Teuleria, allà davant del Peixos Olot, Parc Nou, hi ha uns contenidors que fa temps que estan com aturats, i ens agradaria saber doncs, la raó i quin és el motiu i quina previsió hi ha, si és que hi ha alguna acció. Però sí que allà el que passa és que diguem-ne, s'està omple d'aigua on hi ha els contenidors, i això fa que sigui molt perillós el poder connectar-hi els camions, i a part que és perillós doncs, de tenir-ho en funcionament, i de moment està parat a l'espera de trobar una bona solució. S'hi van posar unes bombes per treure-la a veure si no tornava, ha tornat a omplir-se, ara hi han tornat a posar-hi unes bombes allà, una petita bomba per sortida, però està pendent de veure quina solució es pot donar allà, que molt probablement, per el que diuen des de l'àrea tècnica, l'única solució serà treure'ls i tapar aquell forat. No.